El que faré en aquest vídeo és mostrar-vos com arrencar la maqueta virtual per poder fer les pràctiques de laboratori del primer bimestre de la part de control des de casa. Recordem que tenim un enllaç a Atenea, on hi ha tot el material del laboratori corresponent a la part de control. Dins d'aquest material hi ha els guions presencials, els guions virtuals, que són els que haurem de fer si no podem assistir a una sessió presencial, i aquí teniu els arxius de MATLAB per les pràctiques virtuals. Per tant, cliquem aquí i com que ja tenim MATLAB instal·lat en el computador del vídeo precedent, ara directament veurem que aquí hi ha una sèrie d'arxius, tant és els que siguin, nosaltres hem d'agafar i descarregar aquesta carpeta. Observareu que la carpeta ja Atenea directament la descarrega com si fos un arxiu, de fet és un arxiu comprimit. Per la qual cosa agafem, el guardem, jo el posaré a l'escriptori mateix, per exemple, i la tentació ara seria d'agafar, fer doble clic aquí i clar, el que seria el gestor de programari directament ja em deixaria fer doble clic sobre qualsevol d'ells. El que passa que aquesta no serà la forma de treballar. El primer que heu de fer amb aquest arxiu comprimit és descomprimir-lo. Una vegada el tinguem descomprimit, tenim els arxius aquí, però ja no formen part d'un arxiu comprimit, i ens n'anem a MATLAB. Arrenquem MATLAB i veureu com es treballa, o com se li diu que treballi dins d'aquella carpeta. Veieu que MATLAB més o menys hauria d'arrencar ràpid, i de fet l'entorn de treball que tindreu és aquest. Hi ha moltíssimes icones a dalt de tot, però no us heu de preocupar. Bàsicament, heu de veure que hi ha una part de control, és una part, que controla l'aplicació. Hi ha aquesta part d'aquí, que aquesta part ens connecta amb el sistema operatiu. Fixeu-vos, ens diu que és la carpeta actual, tot el que jo hi tinc. Observeu que no es correspon amb la carpeta que jo tinc descarregada, ell no és endeví, per tant li hauré de dir que busqui, en el meu cas és a la carpeta escriptori, i a la carpeta escriptori fixeu-vos que ja hi tinc arxius de MATLAB per les pràctiques virtuals. Faig doble clic aquí i ara sí que em diu que la meva carpeta de treball és aquesta d'aquí, amb aquests arxius descomprimits. Per tant, ara sí que podré treballar amb tots els arxius per la maqueta virtual de forma tranquil·la, sense que em doni lloc a errors. Aquí veieu que posa espai de treball. En aquest espai de treball s'aniran guardant les variables que fa servir el programa, però ara mateix a nosaltres això no ens ha de preocupar per res. I aquesta és la línia de comanda des de la qual li hem d'anar dient coses a l'intèrpret del propi programa MATLAB. De fet, fixeu-vos que hi ha un arxiu, que és el principal que haurem de córrer, que és aquest maqueta.m. Aquest maqueta.m tenim dues formes, o bé escrivim directament maqueta. Ell ja sap que volem arrencar un arxiu .m de MATLAB, escrivim aquí, li donem a la tecla intro i ja funcionarà, o bé podeu agafar, seleccionar el maqueta.m, no fer-hi doble clic, seleccionar-lo només i arrossegar-lo a la línia de comanda. Veureu que es queda una estona pensant i ens obre la interfície gràfica de la maqueta. En aquesta maqueta podreu observar que no hi apareix res, senzillament el que ens demana és quina maqueta volem utilitzar per fer la pràctica. En el laboratori n'hi ha 10 i nosaltres podem triar qualsevol d'elles aquí. El que es tracta, òbviament, és que si no podeu venir a fer una pràctica, sabreu quina maqueta us és assignada. De fet, si el primer dia no podeu venir a fer, és a dir, si quan esteu utilitzant aquesta eina encara no teniu maqueta assignada, us heu de posar en contacte amb el vostre professor o professora amb la finalitat de que us digui quin equipament queda lliure en el laboratori a la vostra hora, a la vostra franja, perquè això implicarà que feu servir aquesta maqueta en el programa virtual perquè quan arribeu al laboratori pugueu treballar sense problemes. És a dir, el missatge és que feu servir com a maqueta virtual el mateix número que feu servir com a maqueta presencial en el laboratori, ja que s'ha preparat l'eina perquè tingui les mateixes característiques que la maqueta del propi laboratori. Anem a imaginar que la meva maqueta és la número 7,
Clico la 7, m'indica clarament la maqueta número 7 aquí i ja m'apareix un botó d'engegar a parar i m'apareix aquí un diagrama que bàsicament m'indica que el dipòsit d'aigua inferior està ple d'aigua i quan jo arrenqui la maqueta i faci les maniobres oportunes, aquesta aigua anirà passant del dipòsit inferior cap al dipòsit superior i anirà recirculant a través d'aquesta vàlvula de sortida. Per tant, de moment, engego aquesta maqueta i fixeu-vos que em pregunta: vols treballar a enllaç obert, és a dir, donant tensió directament en aquesta bomba d'aquí per impulsar cabal cap a dalt, o bé vull treballar a enllaç tancat donant una consigna de nivell, és a dir, amb el sistema controlat, fent que el sistema segueixi un valor de consigna desitjat per al nivell de líquid en el tanc superior. En primer lloc, el que farem, perquè us familiaritzeu amb la maqueta, de fet, perquè pugueu treballar, pugueu començar a donar-li alguna variable d'entrada i que la maqueta es mogui, el que farem serà treballar a enllaç obert. Llavors m'apareix aquesta interfície aquí. Enllaç obert vol dir que jo donaré tensió a la bomba, aquesta d'aquí, de fet tècnicament no es dona tensió directament a la bomba, sinó un circuit amplificador que el que fa és alimentar aquesta bomba, per tant li donem aquesta tensió ve subvent aquí en forma de vols i aquesta tensió s'amplifica, se li dona tensió i corrent a la bomba perquè pugui impulsar cabal. El cabal, com veieu, circula del dipòsit inferior, va cap al dipòsit superior i a mesura que aquest nivell del dipòsit superior vagi creixent, també anirà caient aigua cap al dipòsit inferior. Es produirà aquí una circulació contínua d'aigua. Com podeu veure, tenim un sensor de nivell aquí, no està representat, però bàsicament tenim un sensor que el que fa és convertir el nivell de líquid que hi ha al tanc superior en un voltatge que hi és proporcional. Llavors el que farem ara serà donar aquí un voltatge. Ara mateix no sabeu el per què d'això, ja quan expliqui la pràctica oportuna ho veureu, però anem a imaginar que dono 5 volts al principi i després li dono 8 volts. No podeu passar dels 10, de fet si voleu passar dels 10 veureu que el sistema no deixa introduir aquest valor, d'acord? Per la qual cosa el que heu de posar, ja ho veureu, us ho diran els guions de les pràctiques, valors entre 0 i 10 volts. Llavors, una vegada ho tenim ja configurat el voltatge que estem aplicant a l'entrada del sistema, hem d'escollir el tipus d'execució. L'execució en temps real implicarà que esteu treballant igual que en el laboratori. És a dir, com si en el laboratori estiguéssim donant un voltatge i esperant a veure què passa. Veieu que si l'engego, el sistema, el temps comença a córrer, veieu aquí, temps en segons, 4 segons, 5, i observareu que el nivell comença a pujar. Esteu veient aquí que el nivell d'aigua del dipòsit inferior baixa i el nivell d'aigua al dipòsit superior creix i ho fa molt lentament, tal qual ho faria el sistema del laboratori. Jo en qualsevol moment aquesta execució la puc parar i el que podem fer és, perquè veieu com funciona, l'execució ràpida, que és el bo que té de treballar en aquesta maqueta virtual, que podeu fer experiments de forma molt ràpida, ja que no està corrent sobre un sistema real, sinó sobre un computador. Llavors jo el faig córrer de forma ràpida, veieu que passen 800 segons com si res i heu vist que el sistema ha evolucionat immediatament perquè el que està corrent és un model matemàtic al darrere. Podreu observar també que la vàlvula de sortida del tanc superior la podeu deixar com a existent aquí o la podeu treure. Si cliqueu aquí, per algun apartat d'alguna pràctica veureu que podeu d'esticar això i desapareix aquesta vàlvula. Per tant, ara què passaria? Que la bomba estaria impulsant aigua del dipòsit inferior cap al dipòsit superior, però aquesta aigua no retornaria de forma natural cap al dipòsit inferior. Llavors, en algun experiment necessitarem configurar el sistema d'aquesta manera. Físicament al laboratori és tancar aquesta vàlvula de sortida, aquesta d'aquí, i aquí és d'esticar aquest apartat d'aquí perquè desaparegui aquesta vàlvula. Nosaltres la deixarem i fixeu-vos que quan ha acabat tota l'execució del programa podeu representar els senyals.
que són d'interès. Ara mateix aquesta gràfica no us dirà res. Bé, el que sí que ens ha de dir és que li hem donat 5 vols al principi, després 8, ho veieu aquí, i el sistema ha evolucionat. Ha arribat un moment on el nivell ha arribat a un equilibri i després al canviar la tensió de la bomba, al fer-la més gran, què ha passat? Doncs que impulsa més cabal d'aigua i que el sistema ha evolucionat cap a un punt d'operació diferent. Ara mateix això no ens ha de dir res fins que no treballem el que són tots els guions de les pràctiques. Però aquest vídeo l'únic que pretenia era posar en marxa aquesta interfície gràfica del laboratori.